Bueno, sí, m'ho crec. És veritat que potser si m'ho haguessin dit que estaríem en aquest moment on estem, potser no m'ho hagués cregut, però sí que m'ho crec ara mateix, no? I sento molt d'orgull, la veritat, molt d'orgull perquè ningú mai m'ha regalat res. Vaig començar a entrenar a la tercera catalana i els 3 ascensos fins a la tercera divisió han estat tots al camp, és a dir, no m'han regalat cap categoria i la veritat que ni a mi ni al meu cos tècnic. I la veritat que bueno, sento molt d'orgull per això i bueno, anem a intentar fer el millor paper possible. La primera reflexió és que, doncs, com et deia, no? Ens sentim molt orgullosos d'això, estem molt contents, pensem que fem alguna cosa bé perquè s'hagi donat això i és veritat que en molt poc temps hem aconseguit 3 ascensos de categoria en categories diferents. Ens sentim molt orgullosos perquè hem estat capaços també d'adaptar-nos, no? a cada nova categoria, que és el més difícil al final. Ascendir sempre és molt difícil i després, un cop que ascendeixes, adaptar-te a la categoria i continuar fent les coses bé per estar dalt és molt difícil. Estem molt orgullosos, molt contents, estem segurs que hem tingut una mica de sort també en algun moment, com pot ser la promoció, no? Però aquesta sort per tenir-la s'ha de buscar i la veritat que estem molt orgullosos, molt contents del que estem aconseguint i confiats en intentar fer un bon paper i com a mínim salvar la categoria aquest any. Doncs el primer que em va parlar d'allò d'entrenar va ser el meu pare, ja molt abans de que comencés a fer-ho, perquè ja ell em deia que ja el que havia de fer al futbol ja l'havia fet i això era evident. El que passa és que els que ens agrada el futbol ens agrada viure-ho a dintre i jugar, però és veritat que el meu pare m'ho va començar a dir, que podia fer carrera el tema d'entrenador, ja que a jugador ja havia arribat on podia arribar. I la veritat que al final vaig decidir de passar a entrenar una mica per frustració, sempre ho dic, perquè ja els últims anys no me sentia ràpid, no me sentia fort, sentia que els nois que començaven em passaven con avions, no? I la veritat que em vaig retirar tard per el que havia d'haver fet, perquè em vaig retirar amb 35 anys i el salt de jugar a entrenar em va fer veure i viure el futbol d'una altra manera i vaig començar a sentir a la banqueta que m'agradava molt intentar transmetre el que jo podia saber o el que jo pensava que sabia de futbol als jugadors i viure el futbol d'una altra manera i des d'un altre punt de vista. La veritat que em va començar a agradar molt i mira, la veritat que no ens podem queixar de com ens va. Sí, tens tota la raó, la veritat és aquesta. Gent que fa molta feina n'hi ha molta, jo crec que igual que nosaltres fem molta feina i que hi ha molta feina darrere d'aquests resultats, crec que n'hi ha molta gent, però després falta una mica d'encert, fa falta una mica de sort també de vegades i la veritat que sí que pot ser atípic, no tothom pot dir que ha aconseguit aquests resultats, però bueno, satisfets i orgullosos i amb ganes de fer més. Sí, és una mica complicada la conciliació familiar pel tema dels viatges de cap de setmana, com dius, no? Aquests desplaçaments llunyans, però també per tot el temps que li dediques durant la setmana, que és molt de temps. Abans o al principi més anant a veure cada partit dels rivals al camp perquè no tenia ajudants, no tenia analistes, ara tinc analistes, els partits me'ls analitzen ells i ja me'ls donen una mica més preparats, però és igual, és veritat que també anem a camps a veure partits, però tot i això li dediquem molt de temps durant la setmana, li dediquem moltes hores a analitzar l'equip propi, a analitzar el rival, a preparar les tasques d'entrenament, a preparar els partits i la veritat que això de vegades ens treu molt de temps d'estar amb la família i una altra cosa, de vegades el temps que estàs amb la família no és de la qualitat que hauria de ser-hi perquè tot i que vols desconnectar, moltes vegades estàs amb el cap en el partit, en l'entrenament, en el que has de pensar, que has de parlar amb un jugador, has de parlar amb un altre, i la veritat que això te treu molt de temps de donar-li a la família i molt de temps de qualitat de la família, sí. Bueno, sempre es diu això, no? Que quan puges a una categoria nova has d'intentar gaudir-la i tot això està molt bé, però si no guanyes no gaudeixes. I està clar que nosaltres volem gaudir-la, però volem competir com animals, volem guanyar molts partits o tots els que puguem i volem salvar la categoria. Si no fem això, per molt que la tercera sigui una categoria que no pertoca segurament a la Guineueta per estructura, per pressupost, etc., segurament no gaudirem ningú. Per tant, la manera de gaudir és guanyar partits, és guanyar punts, és sumar, és intentar mantenir la categoria i si és així gaudirem. I si no és així, patirem. Però bueno, també es tracta d'això, el futbol té moments molt bonics, com hem viscut molts en aquest club en els darrers anys, i intentarem que segueixin vivint moments bonics i si no, doncs patirem fins que aconseguim donar-li la volta. Sí, jo crec que desconec el meu sostre
I penso més, penso que, ja no parlo de mi, parlo de molts entrenadors que hi ha a tercera divisió, de primera catalana, estic segur que no tenen sostre, no? No sé si és el nostre cas, però jo crec que hi ha molts entrenadors a la tercera divisió, a la primera catalana, fins i tot a la segona catalana, que no tenen sostre. El sostre els posen uns altres, perquè és molt difícil arribar per la gent que no som exjugadors professionals, i llavors és molt difícil continuar pujant categories. Jo deia al principi que tinc la sort o l'encert que ens hem guanyat els ascensos al camp, però si no, potser no estaria entrenant a la tercera divisió. I entrenar més a dalt, bueno, a veure si algun dia algú aposta per nosaltres o per uns altres, però acostuma a ser més habitual que s'aposti per exjugadors que surten de primera divisió, de segona divisió, per donar equips de més categoria, i penso que molts entrenadors de la meva categoria, o inferiors fins i tot, molts col·legues estan preparats per donar aquest salt a segona ref, a primera ref, i fins i tot més a dalt. Doncs mira, recordo que quan feia el curs d'entrenador em van fer una pregunta en un exercici que vam fer a classe, que ens demanaven que on ens veiem, no, uns anys més endavant, no? I em sembla que eren 3 o 4 anys més endavant, jo començava a entrenar a tercera catalana i em preguntaven que on em veia en 3 o 4 anys, no? I jo recordo la meva resposta i va ser que m'agradaria, no, 3 o 4 anys després de començar a tercera catalana, potser va ser molt agosarat, però jo vaig dir que m'agradaria estar en un primera catalana top, en un primera catalana alt, no? El cas és que es va complir perquè crec que vam arribar amb la Guineueta a la primera catalana i el vam convertir en un equip fort de la primera catalana, i una mica després estem a tercera divisió. La veritat que si m'ho haguessin dit, no sé si m'ho hagués cregut. Sempre he estat una persona molt ambiciosa i molt segura de mi mateixa, i crec que tinc un cos tècnic i un club al costat que treballa molt bé, però és veritat que bueno, com porto dient tota l'entrevista, és molt difícil el que hem fet, ens sentim molt orgullosos, no sé si m'ho hagués cregut, la veritat, aquesta